Nosaltres ho volem dir clar. Nosaltres volem una Conselleria d'Agricultura de la mà de l'Agricultura, de la Conselleria de Consum. Per què no? Que fins i tot puguin anar juntes, perquè avui agricultura i consum han d'anar de la mà. I perquè avui jo com a consumidor vull poder triar un producte de qualitat. I jo com a pagès, si ho fos, voldria poder oferir aquest producte de qualitat. I el que es tracta és que les polítiques, que les institucions, que les solucions se situïn per fer que això sigui possible, que això sigui factible a les ciutats i en el camp. I avui la senyora Sánchez Camacho deia, és un joc, bé, ho vam encarregar, però ho van penjar a la web, no, senyora Sánchez Camacho? O és que no ho van penjar a la web? Saben quin és el problema? Que la senyora Sánchez Camacho pot acabar governant amb el senyor Mas i que el senyor Mas avui no ha dit una cosa que havia de dir. Jo no governaré amb aquesta senyora. Jo no governaré amb un Partit Popular que atia l'odi als meus barris. Jo no governaré amb un Partit Popular que està fent de Catalunya un camp de proves. I això ho podria haver dit avui el senyor Mas. I en canvi no ho ha dit. I la veritat, és una pena.